Les 10 i 31 minuts. No ha guanyat mai un concurs de hula hop. No podria ser model d'ungles de peus, però és l'amo i senyor del safareig. I té nom i cognom. Bé, en té més d'un de cognom, però nosaltres el coneixem com el senyor Josep Maria Reventós. Molt bon dia, Josep Maria, què tal estàs? Bon dia, Amadeu, bon dia, santboians i santboianes. A veure, t'he de dir que no he guanyat, però tampoc m'he presentat. Sí, sí. No, però, a veure, ja em perdonaràs per aquesta presentació tan absurda, però què vols que et digui? S'ha de fer alguna cosa per dir no guanyaria o no ha guanyat o perquè no s'hi ha presentat un concurs de hula hop. Realment no he guanyat. No podria ser model d'ungles de peus. Aquí, aquí sí que tens tota la raó. No, aquí sí que no per res. No, ja t'ho dic jo. Sinó perquè ets d'una manera que tu, segons quines coses, no les ensenyes. Per tant, a mi els peus no m'agrada ensenyar-los. Sí, però és l'amo i senyor dels safareigs. Això és veritat, això és veritat. Per tant, era una manera, per dir, em perdonaràs, eh? No, però també aprofito per ara, no sé si es fa tant, però va haver-hi una època que quan arribava a aquestes dates, no sé si ara ja la gent ho fa tant, que era arribar a aquestes dates i la gent començava a mostrar els peus a Instagram. No cal, no cal. D'aquí que creixés la publicitat del peu sec i tota aquesta gent. Per exemple, digue-li... Bueno. Sisplau, els peus per casa vostra, per caminar. Ja està. Jo ja et dic que humilment he mirat de presentar-te el millor possible. És que, clar, potser no ha estat molt encertat. A mi no és un Carmel, Amadeu, i ja he vist que jo... Sí. No, li dones un trosset de corda i bueno. Vinga. Company Amic, que avui vens molt ben acompanyat, però ara en parlarem. Avui és un dia... Sí. O sigui, tots els divendres per mi som especials perquè vinc aquí al safareig, però avui encara és un dia més especial perquè crec que podem dir que la República Santboiana està d'estrena. Sí, senyor, és veritat. És veritat. Després de mesos de preparació, avui ha arribat el dia de presentar davant de tothom, de tots els santboians, de totes les santboianes, el podcast, el nostre podcast, el dia D. El dia D. Sí, també és cert que hem anat una miqueta tard, perquè clar, el dia D... De fet, ahir. Hem anat una mica... Però és igual, jo crec que és un tribut a tot aquell esdeveniment bèl·lic, si tu vols, però que defineix després Europa, no? Ara et diré. Abans d'explicar la temàtica del podcast, com estan aquí amb mi, estan els companys que fem el dia d'avui, vull presentar en primer lloc el Sergio Picón, l'home del que va sorgir la idea. Bon dia, Sergio Picón, ben trobat. Ben trobat, Reventós. Senyor Reventós. Senyor Reventós. És que pensa que nosaltres... Benvingut, Sergio, benvingut. Moltes gràcies, Amadeu. El tractem com una persona normal, no amb el tractament aquest de senyor... Home, aquí, perdona, però ell té un doctorat a la República Santboiana. Doctorat especialista en safareig. Moltes vegades diu, el Raven. El Raven. Home, si te tengo que llamar doctor Reventós... Doctor Reventós i el doctor Domènech més aviat. I també està amb nosaltres el Pau Corbi, el tècnic del dia D, que tant et tira una sintonia com et truca a l'Ajuntament de Gavà o que amb la boca et fa el soroll d'una nau dels dolents de Star Wars passant per davant teu. Pau, com estàs? Molt bon dia, Pau. Hola, què tal? El Pau ja el coneixem perquè de vegades ha estat tècnic de la República. Efectivament. I a més, la veueta aquella que heu escoltat de Prime, Amazon Prime... Ara sí que es pot desvetllar que amb la seva rapidesa ha teclejat i esbrinat. Gràcies, Pau. Però no volíem esbrinar que era la teva veueta. No parlava, era una sorpresa. Escolta'm, quin equip, extraordinari. Fantàstic. Això sí que és el Dream Team, Això sí, eh? Jo faig una mica pesadilla, però això és una mica... Bueno, escolta'm una cosa. El dia D, germà, parent proper, no llunyà, no. Proper de la República Santboiana. Efectivament. Com jo havia dit, a part del dia D, que ho havíem relacionat amb... Realment no té res a veure amb el desmarc de Normandia ni res per l'estil. No té res a veure. Res que s'hi acosti. Mira, és molt senzill, la idea és molt senzilla. Amb episodis de 20 o 25 minuts, el que nosaltres farem serà parlar de dies internacionals. O sigui, cada dia del món hi ha molts dies internacionals. Sí. El que passa és que quan ho farem, al ser un podcast,
clar, no farem coincidir el dia de gravació amb el dia que parlem, perquè no tindria sentit. No, clar. A nosaltres, nosaltres ens agrada molt els dies internacionals i parlem, quan nosaltres vulguem, dels dies internacionals que més ens agradaran. Sí, és igual, sí. No té per què coincidir. No. Dia mundial o dia internacional. Ara, tenim pensat alguna cosa especial per si algun dia algú resulta que escolta el podcast el mateix dia del que estem parlant. Però això seria molta casualitat. Hosti, això és molt bèstia. Seria molta casualitat. I què tenemos pensado para cuando pase eso? Yo no sé, però jo alguna cosa haurem de fer. Que venga la ràdio... S'ha inventat sobre la marxa, però bueno, ja, ara tenim feina. Hosti, que bo. I suposo que tocareu tant el dia internacional de coses serioses, que a vegades són serioses, i que val la pena de fer-ne divulgació. L'altre dia va ser el dia del medi ambient. Correcte. Sí. Però també, de tant en tant, veus que dia internacional de l'ornitorrinco comun. Benvingut a l'ornitorrinco. No? Avui és el dia internacional del síndrome de Tourette. Sí? Cabron. Pero yo no lo sabía. Pero tienes que ir insultando para celebrar el día. Vale. Surs al carrer i la primera persona que et creu és subnormal. Què dius ara? Si te diuen algo, tu li dius, estoy celebrando. Jo conec això perquè he vist molts vídeos de gent a TikTok que en té i els hi passa això cada cop i volta. Tu li dius el nom del porc a algú i és que estàs festejant aquell dia mundial. Tenen tics que no es poden evitar de cop i volta. Màcil. Poca vergonya. Ara, i els insults que feia servir l'RG, ara m'ha vingut al cap el Tintín. Home, aquest és una mica pesat. Bocamoll! Sí. Anaven bastant de la mà dels insults de Bola de Drac, també. Que sí? Valiga balada. I qualsevol pel·lícula americana que viene doblada... Ets un babau poca solta. Serien a hòsties i... Cretino! Sí. I, home, i els insults del José María García, aquests eren xulos, no? Abraza farolas! Chiquiliquatre! Sí, per exemple, no? Chiquiliquatre, no? Molt bé. Bueno, això, mira, dia internacional del Tuareg. Mira, ho hem explicat, però jo crec que el que podem fer millor és fer un petit tastet de com anirà a podcast. Que bo. I com estem aquí tots els membres de l'equip... És a dir, seria com un assaig general. Més o menys. Un aperitiu. Allò que fan els equips de futbol. Un entrenament a portes obertes. Això mateix. Portes obertes. Som l'oliva del podcast. L'oliva del podcast a portes obertes. Vale. Sí, maco. Va, escoltem. Això és com si fos en directe, ara? Sí. Va, endavant. Te lo hago como dejando el hype, que se dice mucho en la expectativa. Querido oyente, ¿quieres saber qué tienen en común Margaret Thatcher y Chihuahua? Comença el dia de un podcast de la República Samboyana a Ràdio Sant Boi. Tenim Sant Jordi a tocar. El dia de la marmota. St. Patrick's Day. For Martin Luther King Day. El dia de los inocentes. San Fermín. El dia de los no muertos nomás. Thanksgiving Day. El dia de... Amics, amigues del podcast, benvinguts al dia de un podcast de la República Samboyana, Ràdio Sant Boi. Benvingut, Sergio Picón. Ben trobat, Josep Maria. Senyor Raventós. Senyor Raventós. El nostre tècnic, el Pau, el boli que vola. Com estàs, Pau? Molt bé. Estàs bé avui? Sí, estic molt bé. Sí, el boli també que ha fotut una volada. Sí, se't nota l'alegria. Que em treus un ull, però endavant. Sí. Sergio, després de la volada del meu boli, de quin dia parlarem avui al dia de? Com mola el concepte, bola boli. Bola boli. Sempre una low cost, el Ryanair bola boli. Saps? Puja que les maletes les pagues. Vale, avui li dediquem el dia al 4 de maig. Sí. Saps que en un mateix dia celebren diverses coses. El 4 de maig de 2024, sí. Aquest any ha coincidit que és el Dia Mundial de la Jardineria Nudista. Molt bon dia. Se tiene que comentar porque al final el primer sábado de cada mayo es el Día Mundial de la Jardinería Nudista, que viene seguido también del primer domingo de mayo, que es el Día Mundial de la Madre. Bueno, clar, aquí una mica... Clar, perquè o sea, que a lo mejor estás podando un seto en pelotas y mañana le das un beso a tu madre y tienes el pene escocío. Está feo. El jardiner nudista, fixa que sempre va content a fer la seva feina. Sí, perquè és... Com els barrufets. Lo de vamos a abrazar en un árbol que te da buena energía. Correcte. Si tú lo haces desnudo, el árbol te... Ahora, te tienes que duchar. Però conta. Luego. I cou. Sí, cou una miqueta. Conta amb les formigues. Porque pincha. Sí. Pero el día más gordo, la celebración más gorda del 4 de mayo, es que es el Día Mundial de Star Wars. Ah, molt bé. Oh, compta.
Star Wars. O la Guerra de la Galàxia. Has dit Star Wars? Tenim l'efecte de so ideal d'això, que és una nau dolenta de Star Wars que passa per davant nostra. I com saps que és dolenta? Perquè ho sé jo. Va. A veure. Mira! Torna. No, l'has vist? Sí, ara un poco más despacio, que es radar. Bien. Ha quedat... bueno, jo estava veient... Tenim, Pau, tenim l'efecte de la nau, però dels bons, no dels dolents. Ah, como más limpio. Esa lleva etiqueta eco, ¿no? Sí, 3 en 1 también. Esa puede entrar a Barcelona. ¿Por qué el 4 de mayo, te estarás preguntando, querido amigo? ¿Per què el 4 de maig, Sergio? ¿Per què el 4 de maig, Sergio? ¿Per què? ¿Ens ho pots respondre? Sí. ¿Per què? Tenemos la historia... El equipo de documentación ha hecho su trabajo. El 4 de mayo de 1979 fue la toma de posesión de Margaret Thatcher como primera ministra. ¿Y per això era el dia de Star Wars? Todo viene relacionado. Se acababa de estrenar la película de la Guerra de las Galaxias, Star Wars, y los compañeros de su partido, para felicitarla, le mandaron una nota al periódico de London Evening News, que era por la tarde, en la que quisieron hacérselo gracioso, hicieron un juego de palabras y dijeron, May the 4th, que significa el 4 de mayo, May the 4th be with you. Sí. O sea, que el 4 de mayo sea contigo, que es un juego de palabras relacionado con el boom de Star Wars de May the 4th be with you, que fuerza te acompañe. Pero Margaret Thatcher... Si se celebra el 4 de mayo es por culpa de Margaret Thatcher y por culpa de George Lucas, que aceptó esa celebración como el Día Mundial de Star Wars. Pero así que Margaret Thatcher va a enganchar la coña o va a decir gracias, va a dar gracias y ya está. Yo creo que se la explicaron. Claro, porque no creo que... Maggie, porque llamaban Maggie, sí. Como los cubitos de sopa. Dijeron, Maggie, Star Wars, ¿sabes dónde acaba la cosa? Obi-Wan. Lo que había pensado es lo que estaba yo barrejaba Star Wars y la... Star Trek, no. ¿Verdad no? Que es como se puede hacer como un crossover todo de marcianitos, por ahí? No se puede. Ah. No, ahora no se puede porque estamos hablando de Star Wars. ¿Os imagineu la redacción aquella de... Lo tengo. Stop the rotative. May the fourth be with you. Pareu la ruta. Tinc la conya. Jo el que havia pensat és que el que estava relacionat de Margaret Thatcher era el cabell que portava Margaret Thatcher amb tota la laca cap amunt un poco, Chihuahua. Pensava que la relació estava aquí. Però Chihuahua va un poco más el pelo al aire. Sí, un poco más. Margaret, hay señores dentro. Era més hippie. Molt bé. Més... O fai sonar la campana, com dient... Fes sonar la campana. Al final el farem aquí. No, jo extraordinari, eh? Sí, a mi sí. M'està agradant molt i em sento molt orgullós de vosaltres, sí. De veritat. És molt xulo, però dic, home, fotem-li a la campana, no avancem més. No. Qui vulgui... qui vulgui que pagui. Que pagui l'internet. No, escolta, això promet, eh? I tot anirà per aquí... I passaran coses. També hi ha microseccions, també. Sí, perquè hi ha debats i seccions que comencen un dia i acaben el mateix dia. Sí. És una cosa que a vegades passa amb el moment. Hi ha una porra, no?, de quin és el màrtir més bèstia de la història. Sí, parlem moltes vegades del Sant Oral, que toca cada dia, i aleshores anem a fer una escala de quins han sigut els martiris millors. Millors amb el sentit de més espectaculars. Ja. I això dels microdebats aquests, així com improvisat... O ben amb investigació... Bueno, portem la nostra escaleta i... Sí. No, hi ha investigació. Hi ha investigació de càmera darrere. La Wikipedia està molt investigada. Tu és més improvisat. Sí, tu t'hi poses amb el que sigui. Sí. Igual. Jo tiro sintonies i tiro cosetes i la xulo. Resta m'és igual. I fas amb anatopeies, també. També. Eh que sí? No, vull dir que se sàpiga. Pensi que aquí sempre es tira de la tecnologia. No. Molt artesanal, també tot. Si s'ha de fer manual, es fa manual. Si utilitza la boca, jo l'utilitzo. ¿Nos puedes hacer a Margaret Thatcher conduciendo una nave intergaláctica por la izquierda? Mira, te está odiando mucho ahora mismo. Mira, ¿cómo estás? ¡Ah, fuck you! Bé, anirà per... Bon fitxatge. Sí, bon fitxatge. És un reguitzell de sorolls brutal. La paraula, tu l'has dit, per fer reguitzell. És un reguitzell. Te lo puedes poner en LinkedIn. Pau Corbalán, reguitzell de sorolls. Sí. I li podem demanar algun soroll així de manera improvisada? Gent aplaudint. A Pau, podem demanar un soroll de manera improvisada? No, volia saber-ho. Però a Manel li pots demanar a mi directament
directament, o sigui, directament. Para los oyentes estamos en la misma mesa. Sí, sí. No, sí, sí. Parece como que sea nuestra propiedad, como si lo hubiéramos comprado. No. Us sabe dar la patita, no? Us pertany. No, li demanem, una manera improvisada. No, no sé, sí, improviso. El soroll que fa el penjarrobes del Rajoy. Ostres. Quan arriba i penja una samarreta, però samarreta, compte, d'aquestes de... Imperio. O sigui, tu imagina, el Rajoy arriba a casa seva i diu, on penjo jo la samarreta Imperio? El penjarrobes. Aquell precís moment que la samarreta Imperio es queda penjada al penjarrobes del Rajoy, no de qualsevol... No, Rajoy. Quin és el soroll? Aquells dos segons. Endavant. Bueno, no puc fer només dos segons, he de contextualitzar. Va, atenció. La cerradura entrando. Atenció, ens imaginem el senyor Rajoy. El alcalde, el vecino... Fins aquí. L'alcalde que dice el vecino de l'alcalde que no sé què. Ara. Això és perquè us adoneu del nivell. I això ho he improvisat, m'ha sortit això. Semblava que estava demanant l'aigua. Impressionant. Semblava que demanaves l'aigua a ChatGPT, Sí. No. Algú es pensarà el millor que fem servir, que vosaltres no existiu. Pau GPT. No, que el senyor Reventós en realitat és un holograma, sí. És intel·ligència artificial, algú s'ho pot pensar. Artificial, sí. Però no, però està... I holograma! Bueno, holograma! No, però sí, està aquí. Pilar, està aquí o no està aquí? Sí, sí que està, que la Pilar... jo... Que... Es veu. No, ho vist en algun moment. L'has vist en algun moment. Sí. Molt bé, no, extraordinari, perquè aquí es veu el nivelazo. Sí, clar. Ha preguntat qualsevol cosa i a l'home se n'han sortit. Ah, però això estava preparat. No. Algú es pot pensar que estava preparat. Però no pot estar-lo así de bien a la primera. Vale, si no te lo crees, pídele un soroll. Senseu-li que acabo ets el mico. No, però improvisa, va, soroll. A ver. El sonido que hace el caganet en el Belén. Ah, bueno. El soroll del caganet... Compte! El soroll, però clar, en quin moment? Perquè el caganer... Clar, pues en el moment que el caganet està sempre en el Belén. De obrar. Con suelo blando o duro, clar. Para la caída. ¿Dónde soléis colocar al caganer? Pues ahí mateix, al lado de la mula. El soroll del caganer en el precís moment que se li demana que faci la seva feina. Que no cal que diguem quina és. El riu de plata, paper de plata, el riu. Sí. De posició. Va, endavant amb el soroll del caganer. Déu-n'hi-do! Bravo! Pau, ¿puedo preguntarte qué era el sonido que estaba haciendo el caganer antes de empezar a usar materia? No. Estava jugant, sí. No, però... Ei, Pilar, ara ho has vist. Sí, vamos, es que... T'ha fet el del caganer com podria fer qualsevol. Parece que está todo preparado. Pues no. Ei, brutal, nivelazo. Sí, nivelazo. Ara ja no cal més demostració perquè ha quedat claríssim. Ja has vist on estem? Tot és pujada. Hòstia, però és que he cansat. Tot és pujada. Sí, que cansat. Imagina't. Tot el que pugui passar, diu, sempre serà millor. No, clar. No vull dir que és l'avantatge. Tot el que pugui passar, sempre serà millor. I a més, si no funcionessin a la taula de so, no passa res, perquè amb el Pau ja està. Sí. Siga, tota bufa. Pau, brutal. Gràcies. Brutal. A més, se sentien sorolls... Que això no ho fa tothom. Diversos sorolls al mateix temps. Jo he sentit un cavall. I de manera simultània. Semblava Grissom. Aquell que fa el beatbox. Sí. Bueno, molt bé. La cosa promet el dia D, a partir de quan? A partir de setmana que ve, en principi, jo crec que ja estarà. Ja estarà a la plana web de Ràdio Sant Boi i es podran anar a veure aquests podcasts brutals. El dia D. Jo pensé que era per el desembarcament. No,
el día de qué? De los Ritorringo, de la Pira de Ordóñez, de la República, de... En fi. Efectivament. Molt bé, brutal, fantàstic. M'ha fet molta, molta il·lusió que vingueu a presentar el podcast. Sí. Aquí, precisament al safareig. Molt bé. Ja és això. Pues ja és això ja tenim, això. No, i que si voleu fer més demostracions o que sigui, endavant. No. Vols fer més safareig, el que tu diguis, vull dir... Vaig a comentar, ja que estem aquí amb ell, comentarem una notícia que jo crec que a ells els agradarà molt. Val. Aprofitem això i tancarem amb Moment Mirinda, que avui porto Moment Mirinda. Hòstia, Moment... I podem col·laborar tots. Ells saben de què va el Moment Mirinda? No, però ara ho sabran. Però ho sabran ràpid. Pau, sí que ho sàpiga, va. Molt bé. Mira, a veure aquesta notícia que us he dedicat especialment per vosaltres dos. A veure. Corea del Nord envia missatges a Corea del Sud. No sé si esteu atents. Ai, sí. Que Corea del Nord ha enviat una sèrie de missatges en globus aerostàtic a Corea del Nord, que és una tècnica que entre ells es fan per enviar propaganda. El problema és que Corea del Nord ha fet un upgrade, ha anat una miqueta més enllà, i el règim de Pyongyang s'ha dedicat a enviar, a través de globus aerostàtics, ha enviat uns 260 en una primera tongada i encara en tiren més. Sí. Enviava globus plens d'excrements i brossa. Sí, directament. Directament? Sí. Però s'ha d'explicar tot. El sud, pobrets, que són... No vull dir més bona gent, perquè deu haver-hi bona gent a tot arreu, però ja m'han... Però són normales. Sí. No. I a més, amb voluntat cultural de... Li enviaven vídeos, música, coses que aquella pobra gent no poden accedir per la dictadura que hi ha. Clar, les autoritats del nord diuen, tu m'envies cultura, jo t'envio... Merda. Retrocultura. No, vull dir... directament. Sí. El ministre de Defensa de Sud-Corea ha dit textualment això que han fet els de Corea del Nord és inimaginablement mesquí i de baixa qualitat. Com valores la calidad Ha anat ella allà. No ho sé. Ara imagina't que aquesta bona gent estan enviant el millor que tenen, amb el bon sentit, que no és una altra cosa que els fems, importantíssims pel camp, per la horta. La carxofa no creix sense... T'estic enviant fems perquè creixin cols collonudes aquí a Corea del Sud. I tu, malagraït... Per exemple, el Kim Jong-un els ha anomenat aquests globus regals de sinceritat. Clar. A veure, si fan un regal des del cor, a caballo regalado no dormís el dentado, es diuen, no? Hosti, i... También es de agradecer que lo manden en globo aerostático, no en globo de señor con bicicleta. Clar, per exemple. Porque pobre mensajero, tenia que llevar la nevera... Imagina't tu el de globo amb la bicicleta, la motxilla llena. Com faria la bicicleta de globo? Com faria? Cring, la wind no m'està... Sí, el timbre i tot. El timbre. Te veo con poca gana. Pau té un cupo i ja l'ha complert. Escolta'm, fantàstica la notícia. Però mira, tu has dit abans que el que enviava els de Corea del Sud era el que enviaven aliments, molt bé. Sí. Dolços. Sí. Medicines. Molt bé. També. Diners, també. També? Sí, sí. Memòries USB, que dius, on les fiquen, però bueno, memòries USB. Sí, també. I carregades amb el que es diu, música, videoclips i sèries protagonitzades pels ídols de K-pop, aquests coreans. Sí, sí. Jo sóc un coreà del nord que rep vídeos de K-pop, i el mínim que faig és enviar-los merda als Corea del Sud. Directament. Tu imagina't un Corea del Nord que ve un xaval d'aquests de Corea del Sud amb aquests pentinats rossos que porten pintats al cipet al cap. Clar. No, jo estava pensant, i tota la merda és directament del Kiang Piang aquell? O és la població voluntària? Suposo que no farà tants... Una col·lecta. Una col·lecta, no? Va passant per les cases... Aquí hi ha un autobús per a donar sangre. Sí. En Corea hi ha un autobús que... Correcte. Amb una palangana. Es deu sentir per aquells altaveus... Atenció, patriotes, facin el favor d'excrementar en les bosses que excrementar. Tenemos el afilador, pero que sea el recoge cacas, que vaya con una flautita por las casas. A ver, ¿cómo sería, Pau?
¡Ha llegado el de Recoletos! ¡Ha llegado el de la mierda! A veure, per què dar vueltas? Jo crec que l'esteu forçant. Sí, sí, jo, a veure si ara... Esteu forçant el Pau. Sí, sí. Esteu, avui l'esteu forçant. Molt bé, molt bé. Vinga, anem a acabar amb el moment Mirinda. Va, el moment Mirinda. Va, una mica de fanfarri aquí. Espera, encara està... Encara està filant? És molt igual a poc. Ara que l'has deixat anar, ara atura'l. Ara atura'l, si pots. Ara a casa seva... Escolta, que només tenim dos minuts pel moment Mirinda. Sí, va, per favor. Atura'l, atura'l, si ets capaç. Hòstia, mira. El moment Mirinda. Vinga, moment Mirinda. Ara empieza a llover caca, nen, en l'estudi. Moment Mirinda, 7 de juny de 2024. Anem a veure... Quins, bueno, aclara que és l'únic concurs radiofònic on el concursant és el conductor del programa. Correcte. Participa, ja també ho podem veure. Home, podem participar tots. Va, vinga, anem a veure. Sí. 7 de juny de 1982, a Espanya s'inaugura el Pirulí de Torre Espanya. Veritat o mentida? Mentida. Jo crec que veritat. Mentida. Veritat. Bueno, dos veritats... Heu de decidir. Vot de qualitat, Amadeu. Sí, no, ho farem d'una altra manera. Dos equips, els que estem aquí a la dreta, que no vol dir que siguem de dreta, no, els estem a la dreta i els que estem a l'esquerra. No? Per tant, jo jugo amb la Pilar, no per res. Sinó per molt bé, molt bé. I nosaltres hem decidit veritat. Veritat, i vosaltres mentida. Mentida. Molt bé. A veure com anirà. Molt bé. Haz música de esa de pensar en los concursos. Vale. 7 de juny de 2019, la banda de música americana Jonas Brothers llança el seu cinquè àlbum d'estudi que es diu A Hole is a Hole. Veritat o mentida? Quina data? Quina data? El 2019. 2019. Què? No cuela. Que no cuela. No. Mentira. Mentida. Nosaltres deixem mentida. Molt bé. I vosaltres què diu? Mentida, perquè un cor és un caramelo. Ah, a vosaltres també mentida? Molt bé. Aleshores mentida. Molt bé, molt bé. Copianes. I atenció, l'última. L'última. 7 de juny de 1972. Sí. Neix, tothom en peu, sisplau, Leticia Ortiz, reina consorte d'Espanya. Veritat o mentida? 7 de juny de 1972. Mentira, en el 72. Conta, en el 72. Tu piensa que jo nací en el 68. Leticia Ortiz, en el 72, que me estás contando, super mentira. Mentira. Te lo digo yo, no puedo contar más. Pero, hombre, no puedo contar más. Sí. ¿Es correcta o...? Jo crec que sí, però tu què quieres? Jo crec que no, però jo què sé. Va, jo me n'enrefio de la Pilar, tot i que un servidor... És el dia de Tuaré, no se le puede poner cumpleaños d'una reina. Jo no puedo contar más, però ara hablaremos. Molt bé, anem a veure. Va, anem a veure qui ha guanyat. Leticia Ortiz va néixer el 7 de juny de 1972. Incorrecte! Molt bé, molt bé, Pilar. Va néixer el 15 de setembre 72. Molt bé, què més? Jonas Brothers. Ei, en portem una. Aneu comptant amb els dits de la mà, perquè és que aquí no tenim calculadora, vull dir que no. Una. Jonas Brothers, el seu cinquè disc d'estudi es deia A Hole is a Hole. Veritat o mentida? Mentida! Què m'has collit? Hem fallat els dos, eh? Heu dit mentida els dos. Els dos, els dos. Sí. Nosaltres també. Sí, el disc es deia Happiness Begins. Molt bé. Vale. I el 1982, Espanya s'inaugura el Pirulí de Torre Espanya. Vosaltres heu dit veritat i vosaltres mentida. I és... Veritat! L'equip d'Amadeu i Pilar. Sí, senyor. I l'equip del dia D queda derrotat, depriment derrotat. Sí, senyor. Això que comptabilitzi per la classificació de l'Excel. Brutal, brutal. Oh, quin concurs més xulo avui, el de la Mirinda. Molt bé, escolteu, que hem de deixar-ho aquí. Fantàstic, Pau, Sergio, gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Felicitats per aquesta feina que heu fet. Josep Maria, també felicitats per tu. I endavant, que per nosaltres serà tot un orgull que representeu des de la dimensió del podcast també una miqueta d'aquest programa. Perfecte, gràcies, Amadeu.